El Teatre Josep Maria de Sagarra ha estat l'escenari de l'acte de lliurament dels guardons de l'Esport Colomenc, organitzat per l'Ajuntament de Santa Coloma, mitjançant l'Institut Municipal d'Esports. L'objectiu principal d'aquests premis és recompensar els èxits assolits per l'esport de la ciutat i subratllar la feina exemplar de dirigents, tècnics i esportistes. L'acte va estar presidit per l'alcaldessa de Santa Coloma de Gramenet, Núria Parlon, pel tinent d'alcalde d'Educació i Esports i president de l'Institut Municipal d'Esports, Diego Arroyo, i pel delegat territorial de Barcelona de la Secretaria General de l'Esport de la Generalitat de Catalunya, Santiago Siquier. En el seu Parlament de Benvinguda, l'alcaldessa va destacar la funció d'igualtat i cohesió social de l'esport i la tasca que realitzen les entitats esportives de la ciutat. Per tant, vull reconèixer la feina que fan totes aquelles persones que estan darrere d'aquestes entitats i clubs esportius treballant dia a dia. Avui recolliu el triomf de la vostra feina, perquè l'esport és competitivitat, però l'esport també són valors, principis i bàsicament també ajuda a construir convivència. En un to distès i molt familiar, la 13a edició dels Premis de l'Esport Colomenc ha sumat 87 guardonats i guardonades, entre els que destaquen el nedador olímpic Juan Miguel Rando i la nedadora paralímpica Begoña Corera. El jugador de futbol sala Javi Rodríguez, el billarista Dani Sánchez i els futbolistes Miriam Dieguez i Tarsi Aguado també han estat premiats. El bàsquet de base i les arts marcials han estat distingits com els esports capdavanters en el 2012. També s'ha fet un reconeixement públic a la trajectòria esportiva del retirat Òscar Redondo i de Miquel Segura, tots dos de l'FS Marfil Santa Coloma. Un dels moments destacats de la cerimònia ha estat el record al desaparegut Lluís Eloi, exjugador del Barça i exentrenador de la Unió Esportiva Atlètica Gramenet.